i de fet, per la tarda van tirar la tovallola. Perquè fixeu-vos, l'objectiu no era tancar col·legis, que no tenien prous efectius. L'objectiu era exercir la violència per fer por i que la gent marxés. I la gent, i jo em poso el primer, tremolant-nos les cames, i vam aguantar davant dels col·legis, conscients del que veiem a les imatges, i vam aguantar tots plegats. Per tant, aquesta és la gran força, i crec que aquell dia, per això, vull dir que a part de votar, deixeu-m'ho dir així, vam començar a exercir el control sobiranament del territori. I que, per tant, allà l'estat espanyol va començar a perdre absolutament el que en diem el control sobre una nació o sobre el territori.